quina és la valoració de la temporada? Aquesta temporada ha sigut una temporada que ha començat una mica més fluixa del que teníem pensat, però que conforme ha anat avançant la temporada hem començat a tindre resultats molt alentadors i que la veritat és que tothom estava molt content, tothom era molt feliç perquè guanyaven partits i bueno, hem arribat als play-offs, que era una cosa que no estava pressupostada en un principi, però que al final ha sigut un premi, penso, per tot el club. Cara a la temporada que ve, l'objectiu és arribar a la final. Si la guanyéssim seria fantàstic, perquè adelantaríem una temporada tot el que ja en un principi tenim pressupostat, però si no, també seria el resultat mínim que esperem, que és jugar a la final. I cara a la temporada següent hem de pujar sí o sí.